tal, amics i amigues? Com esteu? Sigueu molt benvinguts a un nou programa del municipi. Ja saben, aquest nou format que hem impulsat des d'Empordà Televisió de cares a les eleccions municipals del 28 de maig, no només per conèixer els candidats i candidates, sinó també, i no menys important, per conèixer les propostes polítiques que volen acabar desenvolupant si arriben a governar. Avui als estudis d'Empordà Televisió tenim amb nosaltres la senyora Anna Massot, candidata a l'alcaldia de Castelló d'Empúries per Esquerra Republicana. Senyora Massot, gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. L'Anna Massot és actualment regidora a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries des de l'any 2007. És l'actual primera tinent alcalde i regidora d'Ensenyament, Benestar Social, Treball, Formació i Ocupació i Participació Ciutadana. Això des del 2016 fins ara. Però des del 2015 des del 2011 al 2015 va ser regidora a l'oposició i des del 2007, que va ser quan va entrar a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, fins al 2011 va ser regidora d'Educació, Joventut, Salut i Cooperació Internacional. A més, ella, la seva activitat professional és docent i actualment és directora d'una escola. Sí, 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 no? Així mateix, sí, sí. No sé si m'he deixat res. Soc mestra de música d'una escola pública d'aquí de Roses i bueno, en soc la directora des de fa 16 anys també, més o menys com quan em vaig iniciar en política, amb 26 anys. Déu-n'hi-do, eh? Han anat de la mà sempre. Quan hi ha un canvi de política també hi haurà un canvi a nivell professional? No sé si això també anirà sincronitzat. Depèn de com vagin aquestes eleccions, evidentment. Si sortís escollida alcaldessa, evidentment hauria de deixar l'escola i dedicar-me íntegrament a l'Ajuntament. Llavors, i en aquesta situació hi hauria un canvi, sí. Però tot i així, vostè és regidora des del 2007. No sé si s'ha notat gaires canvis en el funcionament d'una administració del 2007 a dia d'avui, perquè hi ha molta gent que diu que ha canviat molt la cosa. Vostè ha notat aquest canvi? Sí, sí. L'administració sempre ha sigut lenta, ja des de sempre, i sempre s'ha sentit a dir, però sí que s'han complicat molt tots els procediments administratius, de contractació. D'un any per l'altre s'han complicat. S'ha fet més avorrit, no? Potser l'activitat política? No, no, l'activitat política segueix sent igual, però sí que és tot com més lent, no? Que de fet, bueno, l'objectiu és bo, no? Que és controlar que no hi hagi males accions, xanxullos, ni favoritismes, però és clar, sí que és veritat que s'ha burocratitzat molt, que coses senzilles es fan molt complicades i que dificulta molt poder, doncs, a vegades, doncs, afavorir el comerç de proximitat o poder, doncs, contractar persones de l'entorn, perquè tot és via concursos, licitacions, no? I tot i així, encara vostè té ganes de seguir en política municipal, i no només això, sinó que t'encapçalar una candidatura. Per què? Jo sempre ho explico, la política municipal crec que és la més bonica de totes, perquè és la que et permet, doncs, ajudar a millorar la vida de les persones, i a més si són persones que coneixes, que són properes, doncs encara és molt millor, no? I a més, doncs, fer accions que permetin que el teu municipi millori, avanci, doncs és molt, molt gratificant. Evidentment requereix, doncs, molta dedicació, i a més, doncs, clar, vas pel carrer i, doncs, tothom t'interpel·la, et demana coses, normalment són queixes, no? Però hi ha alguna cosa que trau, i suposo que és això, no? El poder veure que les coses avancen, que milloren, que quan algú el pots ajudar en alguna manera i ho aconsegueixes, doncs és gratificant, no? O si els objectius que ens proposem, doncs, com a govern o com a equip, realment, doncs, fructifiquen i realment veus que funcionen, tenen èxit, són ben rebuts per la població, doncs... I per tant, clar, això la motiva a continuar, sí, sí, en aquest cas, amb una aventura. És una voluntat de servei públic, i sí que el pas més és això, no? Després dels anys de fer de regidora, sí que és quan m'he considerat preparada. Tinc coneixements, tinc la preparació, i a més també a nivell personal em sento més forta, doncs, per poder, doncs, assumir aquest repte d'encapçalar una candidatura. Anem a desgranar ara quins són aquests projectes d'aquesta candidatura, què és el que proposeu per dur a terme en el municipi si arribeu a governar. Per començar, m'agradaria que em desgranés en tres blocs, encara que n'hi hagin molts més, òbviament que n'hi hauran molts més, però els tres més importants que considereu des d'Esquerra Republicana per dur a terme a Castelló d'Empúries. Clar, això sempre em costa molt a mi, perquè, clar, per mi tots els aspectes són importants, no? I pensem que cada una de les àrees s'han de desenvolupar al màxim possible, però sí que des d'Esquerra sempre posem les persones al centre
de totes les polítiques i concretament al nostre municipi doncs, valorem molt el tema de la cohesió. Som un municipi divers, divers en quant a nacionalitats, però també divers en diferents realitats. No? Tenim el que és el Parc dels Aiguamolls, però també tenim el que és Empúria Brava, el nucli històric, són realitats molt diferents. Llavors entenem que s'ha de treballar molt tot el tema de la cohesió. Però cohesió en quin sentit? És a dir, i quines serien les polítiques exactes que faríeu en aquest sentit? És a dir, no ho sé, eh? Entenc que festes multiculturals, per exemple, per donar a conèixer les diferents cultures que s'avenen en el municipi, per exemple, eh? No sé, més polítiques concretes, i demanaria una mica més de concreció en aquest sentit. Sí, home, d'entrada, bé, doncs qualsevol activitat, fem molta agenda formativa, per exemple, no? Moltes activitats que intentem que siguin això, intergeneracionals, que no n'hi hagi només per joves o només per gent gran, sinó que intentem també que hi hagi molta activitat que permeti doncs, aquesta cohesió també de diferents edats, diferents cultures, per exemple, els horts comunitaris, que és un dels projectes d'aquesta legislatura, ha buscat una mica també tot aquest aspecte. No? Allà hi ha persones de totes les edats, de totes les cultures, amb diferents realitats de casa seva, no? I allà no només estan conreant, no? Sinó que han fet una comunitat, no? Perquè cada usuari dels horts comunitaris té la seva parcel·la individual, són 16 parcel·les, no sé si ho coneixen, que cadascú conrea pel seu propi autoconsum, però també hi ha unes feines comunitàries amb una parcel·la conjunta, ells per tant, constitueixen amb assemblea... Polítiques això, llavors, dirigides en fer... Sí, sí. Fer poble, també, fer no? poble, que se'l sentin seu. Sí que a Castelló hi ha molt de sentiment de poble, hi ha molta associació, que és una de les grans potencialitats també del nostre poble. Hi ha moltes associacions molt participatives que tot el dia estan pensant activitats i que des de l'Ajuntament doncs, tenim aquesta obligació d'acompanyar-les, ajudar-les, però sí que Empúria Brava és més àmplia, hi ha gent, hi ha més deslliga, no estan tan lligats, no? Llavors allà fa falta, no?, aquest sentiment de pertinença i això, doncs, mira, en altres actuacions, el passeig marítim nou, pensem que ha estat un lloc molt important a nivell de cohesió, perquè és un lloc on la gent s'hi troba, hi ha parcs infantils, hi ha les pistes de petanca, hi ha activitat esportiva... No del que hi ha, sinó d'alguna cosa que hi haurà si vostè arriba a governar aquests 4 anys, doncs, tenen pensat alguna... Dos de les accions grans, o sigui, per exemple, pensant en infraestructures, perquè és el que diem, eh? Llavors l'urbanisme també l'encarem doncs, en aquest sentit, no? A la cohesió, a les persones al centre, que sigui el servei de la gent. Llavors, home, a la plaça de les Palmeres, la cobertura que farem, no? Que és aquest, bueno, és un edifici que no és ben bé un edifici, d'entrada és un sostre, no?, preparat doncs, perquè hi hagi un escenari, i a la llarga amb la possibilitat que pugui ser tancat. Què hi volem? Doncs un lloc on hi pugui haver activitat. No? En aquests últims anys, des de l'aniversari dels 50 anys d'Empúria Brava, hem fet moltes activitats allà amb una carpa, Empúria Tapes, Empúria Tas, i hem fet l'Octoberfest, la Fèria d'Abril, els Reis, doncs què hem vist? Que Empúria Brava ara necessita aquestes activitats. I si un lloc ja resulta que llogaves una carpa un mesos i ara ja és tot l'any, vol dir que necessites, però no és una infraestructura pel fet d'una infraestructura, sinó que és un lloc on poder realitzar activitats, on puguin fer trobades, on puguin fer-hi els balls en línia, no? Perquè Empúria Brava és això, té molt d'habitatge, és habitatge, és una urbanització que es va construir com a segona residència, però ara la realitat ha canviat i les persones que hi viuen tot l'any, llavors necessiten fer-hi vida, no només anar a dormir. I l'altra acció important que hem fet ara abans d'acabar la legislatura, que és lligar aquest preacord de poder comprar el Club Nàutic, també aniria en aquesta línia. El Club Nàutic, evidentment, que és interessant a nivell de que és un lloc emblemàtic pel nostre municipi. I què proposen fer en aquest Però en allà, clar, hi preveuríem fer tot tipus d'activitats. D'entrada ja hi ha un gimnàs i una piscina, no? Que podrien doncs, passar a ser municipals, però a la vegada doncs, allà hi pot haver-hi un espai jove, pensem en un espai d'un punt de lectura de la biblioteca, hi podrien haver cursos, hi podria haver un espai doncs, de reunió, una petita llar de jubilats, sempre pensant en això, no? En aquesta atenció social, perquè tot això ara ho tenim molt encarat, l'únic edifici així és polivalent que hi ha a Empúria Brava, que és el que en diem l'Espai Alberes, en el seu moment es va construir per ser una llar d'infants. I després amb la crisi i tot plegat, doncs no va acabar sent mai. I ara està ple d'activitat, els matins hi ha els cursos de català, hi ha els dos PTTs, els plans de transició de treball, hi ha la borsa municipal d'ocupació, hi ha formacions de tot tipus, des de Xicum... I volen continuar en aquesta línia. Clar, ara allà, si necessitem que hi vagi la llar d'infants algun dia, perquè ara ens estem trobant que amb la nova legislació, doncs, que els infants tenen la gratuïtat,
doncs hi ha moltes més persones doncs, que volen accedir a aquest servei i pot ser que haguem de necessitar aquest espai per l'ús pel qual va ser concebut. Llavors, ens fa falta espais. Clar, ens fa falta espais. Moure tot el que hi ha aquí al Club Nàutic. Ja que ha obert vostè el meló de l'urbanisme, tirarem per aquí. Quins són aquests projectes urbanístics que tenen prioritaris en el programa de govern vostre? Clar, hi ha aquests dos grossos. En cas que realment es acabi comprant el Club Nàutic, això, recordem, no està fet, doncs s'haurà de valorar. És un edifici vell i, evidentment, s'ha d'anar adaptant a les noves normatives. Ara el que ja ha iniciat de fa poc és la plaça de les Palmeres, aquesta cobertura que hem parlat, i un dels grossos i més ambiciosos és la remodelació de la sala municipal. Aquest, recordem que és un projecte molt ambiciós, que a més van portar a participació ciutadana, vull dir, van ser els veïns i veïnes que van escollir entre tres projectes finalistes quin s'havia de desenvolupar. I bé, ara tenim la sort que un fons Next Generation ens ha donat 1 milió d'euros, però va tot destinat als temes energètics. I ara n'hem sol·licitat 2 milions més per poder doncs, iniciar aquestes obres. Com qui no vol la cosa, sí. Això de sol·licitar... Però bé, és una línia d'edifici, de conservació d'edificis, perquè a més la sala municipal és un edifici antic, perquè forma part del Palau dels Comtes, no? Llavors, tenim esperances en que ens el donin i si és així, doncs, sempre s'agilitza molt. I això és una gran obra, amb el mateix sentit que li deia abans, de la cohesió, perquè a la sala municipal, tant si fan obres de teatre, com ball els dijous per la gent gran, com si assaja la gralla, com si fa de tot. És una sala polivalent i, clar, canviarà molt la qualitat. Parlant abans de tancar aquesta carpeta d'urbanisme, també en l'actual govern han iniciat els tràmits també per remodelar la zona comercial d'Empuria Brava. No sé si en aquests 4 anys doncs, seguiran en aquesta mateixa línia i ampliada fins i tot. Sí, és el que dèiem abans, o sigui, ara el passeig ha sigut un revulsiu per Empuria Brava, pensem que hi ha un abans i després del passeig marítim, i ara l'important és anar a treballar cap a la segona línia de mar, que en diguem. Si sí, la nostra intenció és continuar, per això volem seguir governant per poder doncs, continuar aquests projectes que hem iniciat, perquè aquests projectes tan ambiciosos els comences amb una legislatura, però està no s'acaben. Està passant amb Moixó, eh? Sí, començaríem amb Moixó, és la primera part que voldríem remodelar i esperem que també quan els propietaris de Sant Mori vegin com queda la primera part, la primera illa, doncs s'animin, perquè aquí també caldrà una col·laboració privada important i per tant pensem que el passeig quan s'estava fent, ara tothom el troba perfecte, però és realment quan l'estàvem doncs, remodelant hi havia moltes crítiques, la gent ens deia que no els agradava com ho havien plantejat, que no estaria bé. I quan està executat i es veu que funciona és quan tothom s'anima, no? Tenim aquesta esperança, no? Que començant amb Moixó sigui fàcil doncs, poder anar seguint fins a acabar i fins a arribar a la plaça Espalneres i al Club Nàutic i així tenir enllestida aquest incentiu, no? d'aquesta zona comercial d'Empuria Brava tan important. Perquè l'illa Moixó es podrà acabar en aquests 4 anys que venen? Esperem que sí, perquè clar, és molt ambiciós el projecte, perquè no només són les arcades, sinó que ja s'intenta allargar les voreres, varia també una mica la viabilitat d'aquella avinguda, que és molt important, fins i tot hi ha la possibilitat de treure un dels carrils, però hi ha un canvi que creiem que és molt important, perquè a nivell de visió de tota la zona cal aquesta reestructuració. Hem parlat d'aquests temes importants des d'Esquerra Republicana que portem al programa, hem parlat no, d'aquesta cohesió social, de posar al centre les persones, ho hem lligat una mica amb el bloc urbanístic. Quin altre tema seria potser important que creguin que s'ha de destacar també de les polítiques que porten al programa? Bé, doncs pensem que les properes legislatures serà molt important tot el tema de medi ambient, de sostenibilitat i de mobilitat, no? La neteja entenc que també inclou en aquest pacte. Sí, també s'hi podria incloure, sí. Entenem que ara tothom està parlant, no? S'estan posant plaques solars en edificis públics, s'han de posar menys, nosaltres preveiem posar-ne a l'escola Ruiz Amado i també a la plaça de les Palmeres, però també doncs, hem incentivat que els particulars s'hi sumin, no? I vam ser dels primers ajuntaments en donar ajudes doncs, en aquesta línia abans de que es fessin a nivell d'altres administracions. Seguiran aquesta línia de donar ajudes sí. Als particulars perquè instal·lin. Ajudes, entenc, de subvencionar els impostos sí, municipals. Sí, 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 sí. Es fan bonificacions a l'IBI, per exemple, amb uns anys determinats per a les persones doncs, que han decidit doncs, instal·lar-se. Una mica és per promoure-ho i ajudar, no? Llavors, també entenem, volem donar molta importància en el tema de la mobilitat i els carrils bici.
tenim un municipi absolutament planer que facilita molt doncs, poder promoure aquest tipus de mobilitat i bueno, n'hi ha molts, però s'ha de reestructurar tot, s'ha de fer que lliguin els uns als altres, s'han de renovar i en aquest sentit també tenim un altre Next Generation d'aquests que ens donen uns diners per poder doncs, posar molt en aquest sentit i pensem que també és important. Estem parlant d'Empuria Brava en aquest cas? Sí, bueno, i també connectar amb el centre, evidentment, però sí, clar, Empuria Brava té més quilòmetres per poder-ho fer. Però també un altre, abans no ho hem dit, però amb el tema de la cohesió i parlant de carrils bici o de zones, vies verdes, una de les actuacions importants d'aquesta legislatura també ha sigut la il·luminació de la Via Verda, que això recordem que ho van escollir els ciutadans i ciutadanes també amb els pressupostos participatius, i això també va molt amb la línia d'ajuntar no? aquests dos nuclis, que a vegades hi ha algunes persones o alguns partits que el que volen és separar-los o enfrontar-los, i nosaltres des d'Esquerra Republicana, quan abans em comentava què volia dir en cohesió, també és això, cohesionar les diferents parts del municipi, que per nosaltres són un tot. I pel que fa a neteja, que és aquest aspecte que li havia comentat, a la recollida de residus, vostès en el programa, què és el que proposen? Proposen, doncs, per exemple, amb aquesta licitació de recollida de residus, afegir-hi plecs més estrictes o canviar-ho i, per tant, internalitzar-ho i fer-ho públic, o algun sistema diferent, com per exemple el porta-a-porta, contenidors intel·ligents, o fins i tot hi ha algun partit que proposa contenidors soterrats. Què és el que proposa Esquerra Republicana? A veure, ara el 2023 s'acaba doncs, el contracte que tenim amb CNET, no? que és l'empresa que ho té actualment, i pensem que és una oportunitat. Evidentment que cada any es va perfilant eh? El servei per anar adaptant les noves necessitats, però ara és un moment important de tornar-ho a valorar com s'ha de fer. A partir del setembre doncs, ho hem encarregat a una empresa doncs, que ens faci un estudi per valorar els diferents tipus de gestió que hi poden haver, si és millor ser pública, si és millor ser privada, i sí que el que tenim clar és que agafarem l'opció que resulti més econòmica per la ciutadania i amb més bons resultats, o sigui que tingui la millor neteja possible, sense recaure... Doncs, la qualitat però sigui la millor. Clar. Llavors, si serà pública, pública privada o mixta, nosaltres el criteri que tindrem és que sigui la que sigui més eficient. En base a aquest estudi? Vale, en base a aquest estudi, aquest que és estudi el que... Aquest estudi entenc que està encarregat a professionals del sector. Sí, ara no recordo el nom, però sí. Llavors, nosaltres som partidaris de porta a porta. Evidentment, potser no tot el municipi, però sí que anys enrere hi havia sigut. De fet, en la nostra legislatura hi havia, en primera, havíem fet la porta a porta en certs barris i pensem que és cap on s'ha d'anar en el sentit que és quan es recicla millor, és quan se separa millor i malgrat ser un sistema que a priori sembla més car, a la llarga acaba sortint més econòmic perquè cada vegada més a nivell europeu doncs, s'anirà penalitzant més el no reciclatge, val? Llavors... I però això com casa amb el turisme, un sistema porta a porta? Vull dir, creu que és compatible, que per exemple en les zones també més turístiques s'hi pot acabar implementant? Sí, pensem que sí. Evidentment que és millor començar per barris doncs, més petits i anar ampliant, però sí, justament els turistes i els que venen de l'estranger fa més anys potser que estan acostumats a aquest tipus de reciclatge que nosaltres, però és el que deia, ja ho havíem tingut, eh? Això es va treure, havíem tingut i simplement doncs, els apartaments turístics també tenien doncs, les seves instruccions i... Entenem? Especificat. Sí, ja hi estaven acostumats. Nosaltres ens agradaria això, però ens esperarem a tenir l'estudi per valorar quin pot ser el millor sistema. Esquerra, evidentment, som un partit d'esquerres i sempre prioritzem bueno, el sistema públic, però tampoc ho hem de fer a qualsevol preu. Si veiem que resulta massa inconvenient o massa car o massa complicat per gestionar des de l'Ajuntament, doncs aplicarem el sistema que surti millor. No puc acabar aquesta entrevista i per tant li demanaria brevetat en la resposta. Ja sé que serà complicat, però no puc acabar amb una candidata a l'alcaldia de Castelló d'Empúries sense parlar del sistema econòmic que tenim al municipi, que és doncs, majoritàriament turístic, i com hi aposteu des d'Esquerra Republicana en aquest sentit, no? Si esteu més per potenciar el turisme i per tant perfeccionar-lo, que sigui doncs, un turisme més amable i que casi millor amb els habitants de Castelló d'Empúries, o potenciar altres sistemes econòmics, economies municipals, doncs, com pot ser el tema cultural, el tema industrial, etcètera, etcètera. Per on abogaríeu? Clar, amb la mateixa línia de les realitats diferenciades que tenim, evidentment doncs, hem de potenciar-ho una mica. Tot el que volem és un turisme de qualitat, sobretot familiar, i llavors en el que és el centre històric hem de potenciar molt més tot el tema patrimonial i cultural.
Queda molt per fer a nivell patrimonial. Ara nosaltres tenim un programa ambiciós en aquest sentit, de continuar estudiant molt més. Ara mateix farem un treball de recerca que cada any anirà lligat al Terra de Trobadors, i d'això n'anirà sortint sempre una documentació, una informació, que bueno, s'ha d'anar enriquint, no? S'ha fet molta feina, però n'hi ha molta per fer. També saben que van trobar unes restes romanes. Ara tenim origen romà, que no ho sabíem fa poc, això també haurem de mirar com... Per la basílica, no? Tinc entès? No, sota del convent de Sant Agustí. Ah, és veritat, sí. Llavors, bueno, evidentment, centre històric va per aquí, no? A partir de potenciar molt més el patrimoni cultural i arqueològic, doncs, fer venir el turisme en aquest sentit, i a més això creiem que portarà més gent, incentivarà el comerç, incentivarà l'habitatge, perquè si hi ha més comerç, doncs també doncs, la gent hi veurà més, en això, en el sentit de centre històric. I evidentment, Empúria Brava, doncs, com sempre, no només és sol i platja, sinó que hi ha tot el tema esportiu, tot el tema també gastronòmic. Creiem que tenim un municipi idoni per tenir el turisme absolutament desestacionalitzat, perquè a part tenim activitat tot l'any a Castelló, des de la Ruta de l'Art, Terra de Trobadors, Empúria Tapes, hi ha activitat constant. I no oblidem la tercera pota del Parc dels Aiguamolls de l'Empordà, que també és un 60% del nostre municipi, i creiem que també s'ha d'incentivar molt. I lligat també amb els carrils bici, que es pugui anar a tot arreu, doncs pensem que els turistes que vulguin venir obtenen feina per dies. Tot queda lligat. Se'ns en va el temps a sobre, senyora Massot, arriba el moment d'obrir aquest gran meló que sempre s'obre, sobretot en període electoral, que és el tema dels pactes. Vostès ara mateix estan governant amb una coalició amb la CUP. S'han sentit còmodes? Repetirien aquest pacte? La veritat és que ens hem sentit còmodes, ens hem entès molt bé, la veritat, perquè tenim ideològicament idees molt semblants, similars, evidentment prioritzem les persones, temes d'educació, que ara aquí hem parlat de temes molt econòmics i urbanístics, i evidentment les meves àrees ja he vist que eren més ensenyament, que són les que més domino, i en aquest sentit ens hem entès moltíssim, i a nivell personal, que crec que és molt important, també. Tots els regidors que hem compartit el govern ens hem entès molt bé. A qui afegiria més en un hipotètic pacte? Ui, és que, a més, ara he dit que sí a aquest pacte i no hi ha res fet, en parlàvem del passat, fins ara hem estat la mar de bé. És que no ens agrada massa parlar de pactes abans de resultats electorals. Sí, però al final si el presentador li demana, és complicat. Quin remei. Al final s'haurà de veure, només podríem pactar. Fem-ho al revés, senyora Massot, amb qui no pactaria? Evidentment no pactaríem amb partits que no tinguin ni valors democràtics, això d'entrada, no? O el més allunyat podria ser Vox, però n'hi ha d'altres que també, a veure, és difícil. O sigui, podríem pactar amb partits que prioritzin les persones, que prioritzin la qualitat de vida per davant de tot, el benestar social. Això, qui no tingui el mateix model de municipi que nosaltres, és difícil que ens hi poguéssim entendre. Però vostè, i sobretot ara hem passat el debat, vostè veu l'espectre polític que es presenta i que pot entrar a l'Ajuntament i veu amb qui pot haver-hi més afinitat i amb qui no. Ara li anava a dir, això també és important. Hi ha la part d'ideologia de municipi, que això s'ha de poder, evidentment que podem tenir divergències, però hi ha d'haver un horitzó bastant comú que pugui coincidir, això d'entrada, i després, evidentment, les avinences personals també són importants. Sí, vostè creu que és important? Home, treballar amb un govern durant 4 anys, són hores. Però potser que canviïn, o potser si arriben a pactar i arriben a estar a govern amb algú, potser que ara no es porti del tot bé? Ah, no, a més del davant, no se n'ha de fer excessivament cas, tampoc, perquè també hi ha persones que escenifiquen unes coses que potser després, a l'hora de la veritat, no em referia al debat, ara estava parlant... No, jo tampoc estava... Sí que potser és més recent ara en campanya electoral el debat, però en general, amb algun candidat, ja no parlo del debat en si, però amb un candidat que potser ara no tinguin gaires avinences, que potser acabi impactant i potser s'acabi... Bueno, jo soc una persona molt de sumar i molt de consens. De fet, m'agrada molt escoltar, vull dir, soc molt oberta i... Però no tanca la porta ningú. És difícil que no m'entengui bastant amb tothom, en aquest sentit. Vull dir, ara no em voldria posar diguent, no, només m'ha de caure molt bé. Tancar la porta, sí, evidentment hi ha certs partits que no... Tenim clar que no s'hi pot pactar a nivell ideològic, de país i de moltes altres coses. Però n'hi ha d'altres... N'hi ha d'altres que tampoc hi pactaríem. No, no. Ciutadans i PP, per exemple, seguríssim que no. Però és que... Hi ha algun més, a part d'aquests? És que no ho sabem. Jo amb els altres penso que s'hi pot parlar amb tots.
però doncs això tampoc pot ser una decisió personal, eh? Això es diu molt de la CUP, Esquerra també som un partit assembleari i al final ho decidirem tots conjuntament, eh? Doncs, bueno, com a mínim la porta està oberta per parlar-hi, que això ja és un pas. Senyora Massot, Anna Massot, candidata a l'alcaldia de Castelló d'Empúries per Esquerra Republicana, gràcies per haver-nos atès aquí a Empordà Televisió i li desitgem moltíssima sort pel dia 28. Gràcies. Que vagi molt bé, fins aviat. I a vostès, gràcies, com sempre, per l'atenció. Seguirem des d'Empordà Televisió oferint-li nous continguts de cares a les eleccions del dia 28 de maig, les eleccions municipals. Gràcies i fins aviat.